benvingudes. Comencem avui les audicions de la setmana d'audicions del primer trimestre. La de Nadal, en fem 3 a l'any i serveix per això, perquè pugueu tocar les coses que heu après aquest trimestre. És una manera que ens avaluem tots, els professors què estem fent, com funciona tot, us veiem els pares que veniu, tornem a tenir contacte. I estem aquí malgrat la situació, perquè hi ha molts alumnes confinats, com ara dèiem, i les sessions són molt curtes, també les hem organitzat supercurtes, perquè hi hagi poca gent i sigui molt àgil. I si són curtes i a sobre hi ha nens confinats, o sigui que al final avui aquesta serà vista o no vista, però segur que xulíssima. Aquí tenim l'Isaac, profe de baix i de guitarra, el Pep, profe de... Sí, mira, aplaudiu-lo, aplaudiu-lo. La Marta i els aplaudiments seran tots. Fantàstic, doncs començarem amb el grup Morales a la guitarra. Al baix, perquè com que l'Isaac fa la festa. No us he dit, s'estan registrant tot i ho penjarem al canal YouTube, perquè ho pugueu veure. O sigui que no us preocupeu molt de gravar tant. Però no per al canal. Bueno, tu mateixa, no, s'aniria pel canal. Endavant. Ara la Xin Yao al piano, sí. Ara tenim la Marta Aranda al piano. Neteja qui toca tocar.
Berta Tardà a la veu. No, que es ASMR. Es molt gustós. Aquest cànon no va gaire bé, em sembla. Es nota com... El soroll? Sí, fa com... Sí, no t'havia de tirar, Vale. Pues si acaso. Bueno, després d'aquest breu interludi, la meva audició estaria bé començar. Jo cantaré Better I Made de l'Enstorm. Ei. Sí, amb la Sandra que em farà les veus i tocarà el piano. Molt amable. Ah, molt bé. I took a plane with the stars. It didn't get me very far. Oh, my problems still follow me.
but it wasn't far enough, far away from you, yeah. Oh, my problems still follow me. But every night I close my eyes and all my troubles fade. But every morning when I rise, I'm still sleeping in this bed I made. One million times inside my mind, oh, I have justified, baby, but all my problems still follow me. Oh, and I discovered a way to cleverly avoid the blame, but all my troubles still follow me. But at every night I close my eyes and all my troubles fade. But every morning when I rise, I'm still sleeping in this bed I made. Oh, I cannot turn the pain. Oh, should have faced these demons as they came. But what I wouldn't wait, oh, is to make some room in this bed I made. But at every night I close my eyes and all my troubles fade. Every morning when I rise, I'm still sleeping in this bed. I'm still sleeping in this bed. I'm still sleeping in this bed I'm made. Vale, i ara per acabar aquesta sessió tenim... El combo del pes. Tenim un dilema. Tenim un dilema. Aquí el pots treballar? Ja. Com para treballar? Vinc en representació. Escolta, Sandra, el bol no el podia pagar perquè no té... Vaya vendido, tío. Sí, és aquell que l'ha anat a fer. Espera, quedem els planos. Hola. Uy. Bona tarda, nosaltres som les Solfeges, bueno, en procés de canvi de nom. I bueno, és la Chloe la cantant, l'Eric el guitarrista, el Joan el baixista i jo la pianista, i el primer tema que farem és Driver's License de l'Olivia Rodrigo.
Ara continuarem amb la cançó Rocketman. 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 Dale, doncs. Sí. Back the bed last night without still out 9 a.m. Don't be high last night. So kind of miss the earth so much. So why
O no, fem una altra? Sí. Bueno, doncs l'última cançó serà La Sent London de Electric Light Orchestra i bueno, espero que us agradi. Va, dale.